Bona nit. Vull donar les gràcies a l'Eugeni Perea per les seves paraules i l'anàlisi de la meva obra. Tenia moltes ganes que vingués a presentar-me la novel·la i molt amablement així ho ha fet perquè sempre té molta feina. Bé, també agraeixo a Miquel Àngel Pradilla, d'Onada Edicions, per haver confiat en la força d'Aglai. A la Biblioteca Central, Xavier Morós, com sempre per la seva acollida i per les paraules de la regidora. I, evidentment, a tots vosaltres que ens acompanyeu aquest vespre. Bé, deia l'any passat, en aquesta sala, que la fantasia forma part del gènere humà. Escrivint una novel·la on hi hagi fantasia pots transformar i materialitzar un món imaginat. És habitual que en escriure entris en el joc de barrejar ficció, imaginació, amb fragments d'una realitat que has conegut. Escriure novel·la realista no significa necessàriament que relatis fets reals, amb persones concretes i situacions que han succeït. El realisme pot ser tan sols el contrari d'aquesta definició de literatura fantàstica. Hom s'abandona a la imaginació, defuig la subjecció a unes determinades normes. Quan escrius literatura realista, també utilitzes la imaginació, element imprescindible per a novel·lar, i construeixes la història amb uns personatges amb els quals ens podem identificar, uns espais que es poden reconèixer i un conjunt de circumstàncies o relacions que molts poden haver viscut de forma similar.